primer de tot m'agradaria dir que els que hi heu estat aquest matí a les ponències us semblarà que aquest projecte és tirar una miqueta enrere, no? Perquè ells han parlat d'innovació, de nous materials de construcció, de sostenibilitat, i jo que us parlaré és del que ja hi ha a la Masia. Però penso que tampoc és tan dolent, perquè la conclusió, que em sembla a mi que hem arribat aquest matí, és que el primer que hem de fer és tornar a tirar enrere, que és precisament això, mirar cap enrere. Ara no estem en un moment de tan benestar econòmic com el que hem tingut fins ara, que ens ha permès fer borrades, i per tant ara ens hem de plantejar què tenim i a veure com ens podem adaptar a això o buscar ara nosaltres, no? Primer de tot, el meu projecte es feia un estudi de les diferents visions de la Masia, perquè si nosaltres volem intervenir en una Masia, primer hem de saber què és i tot el que comporta, no és tan sols un habitatge. I bueno, vam estar estudiant des d'historiadors, arquitectes, polítics, des de tots els camps, però això ara no us faré rotllo perquè interpreto que tota la gent que hi ha aquí ja té un prou clar què és la Masia. I l'únic que em podria dir és que, com a conclusió, jo trobaria que ens hem d'intentar allunyar dels extrems. Ni caure en l'extrem del patriotisme que diu que la Masia és el sagrat que no es pot ni tocar i que és de la pròpia terra, ni l'altre extrem que també ha estat passant lamentablement aquests anys, i és de no valorar el que és la Masia i per tant també carregar-la. Jo, com a característiques importants de la Masia i que de vegades es desconeixen, en destacaria algunes que ara us les vaig presentar. La primera d'elles, que jo trobo un valor importantíssim, és l'adaptació que ha tingut la Masia a les necessitats de cada època. En aquesta imatge veiem una Masia de Déu, que és l'Oliva, veiem una imatge antiga del 1958 i una altra d'actual. L'inici de qualsevol Masia pràcticament és sempre el mateix, que és la simple quatre parets i ja està, poca cosa més. Però què passa? Que una Masia no és només l'habitatge, és una manera de viure. Per tant, necessita corts, estables, graners, pallers, tot el que sigui que tingui a veure amb l'economia també. I per tant, la primera reflexió que trauria d'aquí és que quan nosaltres anem a intervenir en una Masia, hem de tenir en compte tot el que hi ha, tot és Masia. Que de vegades creiem en el tòpic de dir tot el que hi ha al costat, totes aquestes construccions més noves són lletges, fan lleig, eliminem-les. Doncs no, són les que han permès que la Masia ens arribés fins als nostres dies. I una altra reflexió que m'agradaria treure d'aquesta idea de l'adaptació de la Masia a cada època econòmica és l'actual, que té a veure amb les normatives que no ens permeten fer moltes vegades coberts o granges al costat d'una Masia. I jo em pregunto, si la Masia inclou el sistema econòmic i actualment només es pot viure de granges o bé del conreu, però clar, no tindrem un estable al conreu, sinó per viure actualment del conreu hem de tenir un cobert amb un tractor. Doncs perquè la normativa no permet adaptar-nos a això, no? Llavors, bueno, aquí intervindria també l'harmonia amb el paisatge, però bueno, jo crec que si les coses es fan amb lògica i amb seny, tot hi té cabuda, no? I el que m'agradaria aprofitar d'aquestes imatges, i que el projecte i enumerava una sèrie de diferències o parlant de l'evolució d'aquestes imatges, una és molt important i aquest matí ha sortit, i és la idea de treure el revestiment de les façanes. Des de fa no sé quants anys hi ha la idea que el revestiment en una façana hi és lleig, que les masies d'habitat són de pedra vista. I això és mentida. Les masies, tradicionalment, només eren de pedra vista aquelles cases pobres que no es podien permetre tenir un revestiment. I no ho sé, si la gent que ha anat traient tots aquests revestiments sapiguessin això, no sé, potser ara preferirien tenir-li. Perquè a més hi ha una altra cosa, és que les parets que estan revestides no estaven pensades per anar a pedra vista. Per tant, els falta aquesta capa de protecció, a part que les pedres estan posades més de qualsevol manera que les que ja estaven fetes per ser de pedra vista. Bé, això és una reflexió d'aquestes imatges. Llavors, les visions més patriòtiques també diuen que la Masia sorgeix del propi terreny,
I l'únic que és, i és una altra de les característiques que a mi m'agradaria remarcar de les masies tradicionals, és que les masies construïa amb materials de proximitat, i això també és una paraula que ha anat sortint al llarg d'aquest matí, perquè no es podia fer de cap altra manera. I a més, té lògica, té tota la lògica del món. I les imatges que us he posat més que res són de curiositat, no? Per veure com s'assimilen les teulades a l'argila, però és que al cap i a la fi és el mateix material, o bé les cobertes de les masies més, o les cases de muntanya, com s'assimilen a les muntanyes perquè també són roques de la mateixa muntanya. No hi havia altra manera. Jo no dic que ara s'hagi de construir amb els materials del propi mas com es feia abans, però tampoc s'ha de fer de manera, vull dir, per tenir un material sostenible no l'anirem a buscar a l'altra banda del món, perquè ja deixarà de ser sostenible. Jo crec que si ara es construeix amb lògica, doncs aquesta harmonia amb el terreny doncs ja tampoc es veurà tan afectada. I la tercera característica de la masia, que trobo molt important, no sé si ho podreu llegir des d'aquí o només veieu tot de línies de colors, però si voleu alletim el projecte i després us ho podeu mirar amb més calma, és que hem de tenir molt clar que la masia està lligada al mas, a les terres que l'acompanyen. Cada masia ve determinada i condicionada pel sistema econòmic d'aquella masia, d'aquella família, per si tenien moltes terres o molt poques, per a què es dedicava, si era més de cria de bestiar, si era més de conreu. I també una de les idees molt importants que traiem d'aquest diagrama és que és la mentalitat d'aprofitament de recursos i reutilització. I aquesta idea també hi hem arribat aquest matí amb molts dels ponents, no? Res es llançava, absolutament res. I si ens adonem, tots són cicles tancats que a partir de l'ús en podem treure altres funcions de la masia. Per posar un exemple, els graners de la casa eren les golfes de la casa eren el magatzem del gran, però és que a la vegada feien d'aïllament de la casa, o els animals de rucs o les mules es tenien a la planta baixa de la casa i just a sobre dels estables hi havia les habitacions perquè l'escalfor puja i era una manera de climatar l'habitació. Novament, jo amb això no vull dir que actualment haguem de tenir les mules a la planta baixa, sinó que ens quedem amb aquesta idea de, amb el mateix, amb el propi ús, doncs, aconseguir aquest benestar de la casa, que no necessitem tant d'energies externes, no? I llavors, bueno, comencem amb aquesta lògica constructiva que jo crec que tenien la gent que construïa la masia tradicionalment, que ja comença per la pròpia estructura. L'estructura és molt senzilla i aquí tenim una imatge de la tipologia clàssica, que era de tres cruixies fetes amb parets de càrrega de pedra o bé de tàpia en funció del lloc on ens trobéssim, dels materials que hi hagués. Generalment la cruixia del mig era una mica més ampla perquè tenia a veure amb la sala i la sala era, bueno, més endavant ja en parlem, era l'estança protagonista. Però bé, parets de càrrega i a sobre sostres de fusta, de bigues de fusta o bé de volta, en la majoria de casos, a la planta baixa. I una altra invariant en l'estructura que trobàvem totes les masies és la xemeneia. La xemeneia que aquí veiem com, seguint amb l'adaptació que us havia explicat, això potser és una mica de sobre, amb l'adaptació de la casa que us havia explicat en cada moment de la família, la masia ha anat creixent. Aquesta estructura li ha permès aquest creixement d'una manera molt fàcil. Per què? Perquè al tenir cruixies rectangles, en forma rectangular o quadrada, ha permès que es poguessin anar annexant cruixies a mida que la família anava creixent o l'economia anava creixent. Aquestes cruixies s'adaptaven o bé lateralment o al darrere, o en moltes ocasions es construïen en una segona planta. I per què es podia fer això? Doncs perquè la coberta era un element molt volàtil. Llavors es podia desmuntar la coberta, afegir una planta més i tornar a muntar la coberta. I en molts d'aquests casos, el graner, si us hi fixeu, de la coberta canviava de direcció. Però bueno, això no sempre era igual. Seguint amb aquesta lògica constructiva, i això també s'ha explicat aquest matí, però bueno, així quedarà més clar a tothom, la masia
tenia moltes de les idees de la casa passiva actual, que em semblen tan modernes. Una d'elles és treballar per inèrcia tèrmica. La inèrcia tèrmica s'aconseguia a partir del gruix de les seves façanes, que sempre solien ser més gruixudes a les cares més fredes. Normalment eren la façana nord i la façana oest. I com que la fusteria que tenien aleshores, doncs, precisament estanca no era, el que s'intentava fer per reduir al mínim els ponts tèrmics era a les façanes més fredes, com poden ser la nord o l'est, com veieu a la imatge, les obertures eren molt poques i molt reduïdes. Fins en el cas que alguna casa, la façana nord és pràcticament seva. A la façana sud, en canvi, hi havia el màxim percentatge d'obertures, aprofitant les característiques del sol que ja hem repetit bastant durant el dia, no? Més plaer. Una altra manera que tenia la masia de defensar-se del clima era aprofitant l'ús de la pròpia casa. Per una banda, tenia espais que alliberaven escalfor. Un d'ells era els estables, com hem dit, que aquesta escalfor s'alliberava i pujava cap a les cambres, per tant, era com una mica de calefacció. I una altra estança que desprèn escalfor és la llar de foc i cuina. Aquesta sempre se solia situar o bé amb cares fredes de la casa o bé al centre de la casa per poder calefactar el màxim de cambres possibles amb la seva pròpia escalfor. I per altra banda també hi havia espais que aïllen i que són els graners, pallers, que es trobaven a les golfes o amb espais annexes. I finalment tenim espais intermitjos com són les galeries, que permeten ser una capa entre l'exterior i l'interior i que solien ser espais ventilats però protegits de la pluja o del vent directe. Seguint amb aquesta lògica constructiva, ja no pensem tant de la construcció, teníem que la masia aprofitava tota l'aigua, des de la de la pluja a la usada per regar, per exemple, no? I això es feia amb el recull d'aigües amb tortugades a la coberta, baixats i cisternes o jucs, amb pous i, bueno, si hi havia riu, doncs l'hort es construïa al costat del riu. I bueno, un element a destacar aquí, que no té tant a veure amb aquesta lògica constructiva, però és una petita curiositat i és un detall que a vegades ens passa per alt. Inicialment es feia el ràfec per protegir la façana, que és aquest trosset sortint de la teulada, i més endavant, el ràfec va passar a ser també un element de decoració, i us comento com a simple curiositat, que se solien pintar amb calç, figures geomètriques, o bueno, generalment eren figures geomètriques, per mirar. A part de ser aquesta protecció, era fer el vell també per la façana. I ara passaré a parlar una miqueta de la distribució, però així més per sobre, perquè potser no està en el tema que et centra, però que ho trobo molt important de conèixer a l'hora d'intervenir en una masia, perquè se sàpigui que tot és pel bon motiu. Comencem per l'entrada i ja veiem que la portalada té unes dimensions molt grans i és perquè tradicionalment, en alguns casos, l'amo entrava amb cavall sobre l'animal a dins de casa. I clar, la porta havia de tenir unes dimensions que li permetés. També trobem el pedrís, si es veu des d'aquí, sí, que ara el solem utilitzar d'abans, però que servia per ajudar aquest amo, o el qui fos, el qui tres amb cavall, a baixar de cavall. Generalment les entrades són amb sostre de volta, que com hem dit, la volta sobretot es trobava a la planta baixa, perquè a les plantes de més amunt crearia masses empentes. Se'n troba alguna, però molt poques. I bé, i l'escala sempre sol ser al fons de l'entrada. De l'entrada anem cap a l'estable. Els estables solien ser a banda i banda de l'entrada perquè s'hi ha de tenir bon accés per anar-hi amb els animals. I com hem dit, es troben just a sota de les habitacions perquè així s'aprofitava l'escalfor de les bèsties per escalfar l'habitació de les persones. També hi solia haver un celler o cup en funció de si hi havia vinya o no a la casa, o oliveres, però aquest ja solia ser en un espai potser de més difícil d'accés, perquè no s'hi transitava tant i no era tan necessari. El solet troba a la cara, per això. I
a la planta baixa també solíem trobar un rebost, però de rebost era molt comú que n'hi hagués dos, un a la planta baixa i un a les golfes, perquè com que hi ha condicions de temperatura i humitat diferents, en uns, cada casa guardava en uns uns aliments i en els altres, depenent de les condicions que es necessités. Tot això ho explico perquè crec que també hem de fer aquesta reflexió de tota aquesta gent, sense haver estudiat tant com nosaltres, com ho tenia tot pensat i des de la simplicitat. Vull dir, és tot molt lògic i a la vegada molt senzill. Vull dir, això és el que m'agradaria treure. Hi havia algunes cases que tenien pastera i forn, però això no era tan comú, no tenien a tot arreu. Pugem i arribem a la sala. La sala era l'estança protagonista de la casa, la més vella, la que s'intentava que tingués la millor finestra a la façana principal, si no tenia finestra tenia balconada, de més dimensions, i tot i ser la que s'hi posava la més riquesa, bueno, tots els quadres familiars, sentiment, la capella, és a dir, era la seu de la religió també. Tot i que se li donava tota aquesta importància, s'ha de dir que la sala no s'hi feia vida. La sala normalment només s'hi feien les celebracions, o bé amb la família o bé amb gent de fora. I tot això era potser una mica per mostrar, com que era l'únic lloc on entrava la gent de fora, així mostraves tot el bo que tenies allà. Oposadament a la sala hi ha la cuina i la llar de foc. Que si la sala no s'hi feia vida, però s'hi posaven totes les riqueses i tot el millor, la sala, la cuina i la llar de foc solia tenir el mobiliari més humil que hi pot haver i més senzill, però en canvi s'hi feia el màxim d'hores de vida. Allà s'hi cuinava, s'hi menjava, s'hi explicaven comptes abans d'anar a dormir perquè les habitacions eren molt fredes i és on s'hi passaven més hores, però era privat de la família, com si més. Acabaven d'explicar els comptes, se n'anaven a les habitacions també solien ser molt senzilles. Aquí n'he posat una amb el cova perquè, bueno, és la curiositat, però les que no tenien el cova simplement tenien el llit, una mínima tauleta o cadira i solien tenir-hi el palanganer per rentar-s'hi la cara i les mans, que no hi havia cap estança que fos destinada al lavabo, doncs hi havia per una banda la palancana a l'habitació i per altra la comuna, que era un espai fosc, petit, fred i lleig del racó més perdut de la casa. I en moltes cases ni tan sols hi havia comuna, es baixava fora de les necessitats i avall fos hivern, no fos estiu. Llavors tenim aquests espais intermitjos, com aquí també se n'han parlat, els de la cara sud són la galeria o la solana, que a part de ser aquest espai que també serveix doncs, de protecció de l'exterior, servia per assecar aliments, perquè clar, tenia sol, potser no directe, però tenia sol i llum, tenia vent, bueno, tenia aire, ventilació, però no tenia ni vent ni pluja. I oposadament a la galeria, a la cara nord, en algunes cases, hi tenim l'eixida. A l'eixida s'hi estava bé els vespres de l'estiu, per dir alguna cosa, i també solien tenir un pou, en algunes cases, jo no dic que això passi totes les masies, però parlo així en termes generals, perquè així no calia baixar baix a l'era a buscar l'aigua per dinar. Hi havia una porta directament a la sala i tu sorties, agafaves l'aigua i tornaves a entrar, i molt més pràctic. I finalment, a la planta superior hi havia les golfes, que com hem comentat ja, doncs hi solien haver els graners, també hi podia haver alguna cambra, però era o bé de la canalla o bé dels treballadors i amb prou feina si tingués llit en l'habitació d'allà. Quan no cabia gent a la planta de baix, els havien posat dalt. I ja està, hi podem trobar-hi l'altre rebost que, com hem comentat, tenia condicions de temperatura i humitat diferent de la resta de la casa. I fins aquí la meva exposició. No sé si ha estat molt ràpida o molt lenta. Si teniu alguna pregunta.